Vila-real en un minut. Després de pujar la contribució a tots els vilarealencs per a que entre tots paguem els seus capritxos, Benlloc continua retallant serveis als veïns. En esta ocasió retrasa un mes la posada en marxa de l'autobús a l'Ermita, deixant sense aquest servei de transport públic a centenars de veïns. El descontrol en la gestió de Benlloc queda una vegada més de manifest al no sol·licitar a la Diputació unes beques destinades a la formació laboral per a víctimes de violència de gènere. Els veïns de Castelló, Onda o Borriana, entre altres, disfrutaran d'aquestes beques de les que Benlloc ens ha deixat fora. La proposta presentada pel Partit Popular de Vila-real de reduir a la meitat el temps de tramitació de les ajudes per a associacions de veïns ha sigut acceptada, per lo que a partir del pròxim any aquestes associacions rebran les seues ajudes en major antelació, evitant així els greus retrasos que venen patint els últims anys. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.